Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, on avui volem conèixer un nou programa iniciat pel COF, precisament per a millorar l'adherència als tractaments i també enfortir la farmàcia rural. Millorar l'adherència als tractaments i també doncs, enfortir la farmàcia rural. Un programa amb aquests objectius, dels que avui ens en ve a parlar i saludem el president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, Toni Veciana, benvingut. Hola, molt bon dia a tothom. Doncs explica'ns quin és aquest funcionament no, exactament d'aquest programa i sobretot doncs, quines finalitats persegueix. Doncs bé, aquest programa de serveis farmacèutics a l'entorn rural el que pretén és ajudar a l'adherència dels pacients polimedicats a complir els seus tractaments. Amb això aconseguim doncs, que tinguin una millor qualitat de vida. També alhora contribuïm a la sostenibilitat d'aquestes farmàcies rurals, que a vegades són farmàcies també vulnerables perquè són poblacions de pocs habitants. I al final el que contribuïm és a un estalvi pel sistema de salut. No? És un triple objectiu el que busquem. A qui va dirigit exactament? Aquest programa va dirigit a pacients majors de 70 anys que prenguin més de 5 tractaments crònics o bé que tinguin un cert deterioro cognitiu i que presegin no, aquest suport del farmacèutic no, comunitari per ajudar a complir amb els seus tractaments. I va enfocat a poblacions de la província de Tarragona de menys de 1.500 habitants. De moment hem començat amb 10 poblacions i cada farmàcia d'aquesta població escollirà 5 pacients. La manera de buscar o de escollir els pacients és ho pot fer o l'equip de salut, el metge de primària, o bé serveis socials o, si no, el farmacèutic comunitari. Un programa que pugueu engegar gràcies a la col·laboració, no? Al subvencionament, també? Sí, un dels objectius de l'Agenda 2030 és buscar aliances no? per assolir reptes comuns. No? I en aquest cas tenim el suport de la Diputació de Tarragona i també de la Fundació de la Caixa a través de CaixaBank, que són els que corren a càrrec de les despeses d'aquest programa. Com ho heu desenvolupat? Com ho heu estructurat? No sé si formen part totes les farmàcies, algunes en concret. Això es va plantejar a totes aquelles farmàcies que complissin els requisits d'estar en poblacions de menys de 1.500 habitants i al final es van escollir les farmàcies més petites i de moment comencem amb aquestes 10 farmàcies. Quina és la durada d'aquest pilot? Sí, aquest pilot el vam engegar a començament de setembre i s'acaba amb l'any, no? El 31 de desembre. La intenció és que aquest programa es consolidi. També buscarem aliances perquè la Diputació i altres entitats ens ajudin a ampliar-lo a la resta de poblacions de la demarcació. Un dels objectius és enfortir la farmàcia rural. Quina importància té això? Què és el que heu detectat en aquest sentit? Sí, sempre diem que la farmàcia comunitària desenvolupa una tasca molt important a nivell de donar suport a la qualitat de vida dels ciutadans i en el cas de les farmàcies rurals potser això encara és més manifest perquè moltes vegades el farmacèutic rural és l'únic professional sanitari present a la població tots els dies de la setmana. Per això cal, intentem, no, ajudar en aquestes farmàcies, que a vegades són farmàcies petites, no, amb recursos limitats, doncs a fer-les sostenibles i que puguin permanèixer en el temps en el seu lloc, garantint així la xarxa de farmàcies i la capilaritat, que és allò que sempre diem que dona valor a la xarxa de farmàcies, no, la capilaritat. I a més, com destacava, és important també doncs, que aquest programa compleix 5 d'aquests objectius de l'Agenda 2030. Exacte, és el que dèiem abans, no? Buscar la salut de les persones, buscar aliances amb altres entitats per a aconseguir objectius, a garantir feina digna, de primera, amb salaris dignes, evitar la despoblació, en fi, ens intentem alinear no, amb els objectius de l'Agenda 2030. Sí. Ja per acabar, no sé si encara és aviat o ja heu pogut fer algun petit balanç de com està funcionant per ara el programa. Des del primer dia que ho vam posar en marxa, tot i que va ser d'una manera precipitada, perquè es va aprovar a mitjans d'agost i començava l'1 de setembre, l'èxit amb la recaptació de pacients i la valoració per part dels usuaris ha sigut magnífica. Per tant, pensem que el programa serà un èxit, sí.
Doncs segur que sí, estarem molt atents. Toni Beciana, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat i haver compartit amb nosaltres doncs, aquest nou programa que engegueu i poseu en marxa. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres també, gràcies per la vostra atenció una vegada més aquí a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Fins la propera.